¿qué tal? Bienvenidos y bienvenidas a un nuevo canal de ASMR. Antes de empezar me gustaría comentaros que aunque ahora estoy hablando en castellano, este canal va a ser exclusivamente en catalán, ya que he visto que en el mundo de la ASMR prácticamente no hay
scratching, scratching. I, òbviament, fer servir la meva veu per intentar relaxar-vos al màxim i tant de bo, tant de bo, tant de bo us pugui fer dormir. Però bueno, almenys m'agradaria pues, relaxar-vos al màxim.
Bueno, li he tornat a posar l'antipop per poder seguir ensenyant-vos objectes. Ara us porto aquest llibre. Volia trobar el meu preferit, però no el trobo. Vull dir, no ho sé, no sé on està de veritat. Però bueno, no passa res. Us porto aquest que crec que me van fer llegir a l'ESO o a batxillerat, no me'n recordo. Però sé que em va agradar bastant. I com és el primer que he trobat ara aquí a la meva habitació, doncs, bueno, això us l'ensenyo. I puc fer algun soroll amb ell. Aviam.
sé si